Bones, avui anem a veure un partit de béisbol. Ja som a l'estadi dels Athletics d'Oakland. Abans d'entrar pròpiament a dintre, 4 cosetes. Una, vaig veure un partit de béisbol, que és un dels esports que se segueix aquí. No el majoritari m'han dit que és el futbol americà. Però Déu-n'hi-do l'afició que té el béisbol també. I és una experiència que val la pena si veniu a San Francisco. Els tiquets van entre $6 el més barat i pots arribar a pagar una borrada i si és una final encara més. Per què $6? I un tiquet bo, amb un bon seient, amb un bon lloc, uns 30, 40, $50. És així perquè quan juguen contra un equip, juguen com 7 partits, perquè juguen, em sembla, cada dia de la setmana. Això fa que els preus s'abaratessin, que comença l'himne nacional. Estan presentant els jugadors. Una mica de promo i d'animació dels Oakland. Surten l'equip d'Oakland al camp. Crec que en algun moment he dit Atlanta. Rectifico, estan jugant contra el Houston, no Atlanta, Houston. Us explico una mica en què consisteix això. El d'allà al mig d'aquella rodoneta de sorra és el que tira la pilota. S'han anat cap al públic. És el que tira la pilota. La missió d'aquest home és que el que bateja, que és aquest d'aquí, no toqui bé la pilota o no la pugui tirar bé, perquè és de l'equip contrari, és de Houston. Llavors aquest ara li tira la pilota. Si quan li tira la pilota surt disparada entre aquell pal i aquell, és a dir, per tota aquesta zona, és correcte aquest llançament. Llavors el tio s'ha de ficar a córrer. Quan es fiqui a córrer, ha d'arribar a la primera base, que és aquest quadrat que veieu aquí. Si arriba a la primera base, pot fer 2 coses. Quedar-se a la primera base i ja està salvat a la primera base, o mirar de si arriba a la segona base. Si arriba a la segona base, pot fer 2 coses. Quedar-se a la segona base salvat, a la segona base, o córrer fins a la tercera, que és allà. No ficaré més el dit perquè es desquadra. Si arriba a la tercera base, llavors ja corre i ja està. Han marcat un punt. Veieu que hi ha jugadors de l'equip d'Oakland pel mig del camp? Aquests estan per agafar la pilota que bategi bé al vol. Si l'agafen al vol, el tio està eliminat. Encara que hagi arribat amb una base, 2 o 3, està eliminat. Si no l'agafen al vol, la tornen corrents cap al tio que està al centre de sorra. Quan arriben allà, si el tio encara està corrent entre bases o tal, està eliminat. Tot i així, si no l'agafen al vol i el tio està en una base, està salvat. Per això us deia que pot fer 2 coses, parar-se a la base i està salvat o seguir corrent. Faig una correcció al moment, no l'han de tornar. El tio del centre ha d'arribar abans de la base. No ho sé, tio, s'ho està explicant un puto novato igual que vosaltres. L'únic que tinc de vosaltres d'avantatge és que he anat a un partit que no en tenia res, va ben birra, i que he mirat una mica per Google, així que mireu per Google. No entenc res, tampoc. Mira, veus? Ara que t'ha tocat bé la bola, veus aquell que està corrent cap a segona, no han agafat encara la bola. El tio no l'ha agafat al vol, ho ha intentat, ha xocat contra la valla. Ara sí, veus? Un moment d'emoció. Hem marcat un punt, ara la gent s'emociona, clar. Aquell d'allà s'ha fotut, llàstima que jo ho he vist i no ho he ensenyat, s'ha fotut una placatge contra la valla aquella d'allà i se li ha escapat la pilota, ha sigut el moment que la gent més ha cridat. Mira, que et ven algú. I de tant en quant, que han a gravar el públic, la gent s'emociona quan veu que està a la càmera. Ai, mira, hola, què tal? I també fan el kiss cam de tant en quant, que assenyalen a 2 i s'han de fer el petó. Aquest senyor d'allà està venent pizza, tio. Pizza, palomita, crispetes, xutxes, cervesa, n'han passat una llimonada. Sembla que no hi ha res que no venguin, Ara agafaré alguna de sopar. Com veieu, a la meva darrere hi ha
moltes paradetes diferents, cervesa... Bueno, torno a ser puesto, m'he agafat una amanida, hi havia un puesto d'amanides i he dit, fregits i tal, ara no, dic, m'agafo una amanida millor, m'he agafat una amanida... Una mica apoyades amb patates. Pues ja ho veieu, als Estats Units hi ha molt mala vida, la gent, pues, ho estic passant fatal. Però ho deia, no? Que aquí, mama, passo gana, o sigui, passo molta gana, mama. El ritme de jazz d'allà davant, ens acomiadem avui des de l'estadi d'Auckland. Sí, estic marxant una mica abans de que acabi, però ja n'he tingut prou, l'experiència ha valgut la pena. I ja ho heu vist, us ho recomano a tots que vingueu, si veniu als Estats Units a veure un partit de béisbol, perquè l'experiència s'ho val molt la pena. I ens veiem en següents connexions. Recordeu fer-me follow i seguir-me si voleu estar connectats amb Phil Vine de USA. Gràcies!